si haguéssim agafat el camí de dalt, vindríem de, per aquests corriols de per allà. Bueno, ja anem bé també, per aquí. Quan arribis a baix, a l'esquerra, Jordi, a l'esquerra. Vale, vale, segueix, segueix. Tot i això, aquí hi ha aquell corriol que hi ha més avall. Sí. A la dreta. Aquí... Aquí a la dreta, Jordi. Aquí és aquell lloc que, pintoresc que ha estat fotut una mea, però que abans la gent hi venia segurament a menjar la mona i a fer-se carícies. I bueno, el que ha agafat a vida. Bueno, aquí dalt tenim la... La masia de Can Roig. Mira quin corriol baix aquí. Farem-lo a fonoll. Eh? Farem-lo a fonoll. Sí, sí, sí. Això per marinar les olives. Sí. Es fa servir molt. Sí, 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 iepa, iepa. De mà dreta. Molt bé. Espera, que vaig a fer... Bueno, mira, mira que la masia de Can Roig... Hòstia, si ja no es veu, la masia de Can Roig. No, anem. Aviat quedarà tapada. Ojo, aviat quedarà tapada aquesta masia. Sembla que hi ha un gos per aquí. Bueno, ara sortirem amb el camí ample. I bueno, anirem fent. Bueno, doncs bé, noi. El camí ample, el que ve de Camparellada, no? Camparellada. I el dipòsit, o no? Bueno, aviam.
No, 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 no. No, allò és... Allò és l'altre cantó. Exacte. Aquí sortim... Bueno, a Sant Bus cap a la dreta i cap a Can... Quina, com es deia? Bueno, aquella petita urbanització que hi havia per allà. Que hi ha també una masia perirau que queda el lletrero ja amagat, que també, diguéssim, també feien vins i tota la història per aquí. Vull dir que... Aquí Rubí, jo me'n recordo que amb el sogro havíem vingut a buscar vi. La veritat que no me'n recordo exactament el lloc. Però no devia ser gaire lluny d'aquí, eh? Ja t'ho dic. Però això fa 60 anys. Bueno, aviam, Jordi. Aquí sortim a la camí ampla. Bueno, tirem, de moment tirem cap a dalt. Anirem fent fins allà a les 9 per aquí. I després ja...